procés no és senzill perquè la tecnologia no para d'evolucionar, no para de créixer i ens permet imaginar-nos coses que fins ara ens semblaven inimaginables. Donem per inaugurades doncs, aquestes jornades. Us desitgem molt bona feina a tots. És obvi, i ho torno a repetir, que la tasca dels professionals és insubstituïble i necessària. Per tant, anem a utilitzar la tecnologia per ajudar els professionals a centrar-se en allò que realment han de fer.